El nostre projecte s'anomena Control de Reg per SMS i la motivació d'aquest va vindre quan el nostre professor tenia un bancal situat a uns 25 quilòmetres de sa casa. Per tant, gastava gasolina, contaminava i era impràctic sempre tindre que anar per apretar regar. Per tant, vam veure antecedents, els quals estan a la nostra memòria citats, però el nostre projecte té un caràcter innovador. Aquells tractaven de fer una tecnologia inalàmbrica, però era per internet, mentre que la nostra utilitza la tecnologia GSM-GPRS, és a dir, missatgeria SMS, que té un alcance i cobertura superior. Els objectius eren automatitzar un sistema de reg via SMS, com he mencionat abans. Aquest era el general, però els específics era fer un sistema sostenible. Vam utilitzar una bateria reciclada, una placa solar com a energia renovable, entre altres coses, que siguera econòmic, ja que no tots els llauradors, com el nostre professor, poden permetre's una instal·lació de diversos milers d'euros, i fàcil d'utilitzar. És a dir, que qualsevol llaurador entenguera que enviar un missatge de 3 números regara els 3 sectors diferents. Aprendre informàtica també estava dins dels nostres objectius, com la programació o la física en la part de pneumàtica, entre altres coses. Van dur a terme, a més, unes hipòtesis. Les principals van ser que amb relés i solenoides hi hauria prou per controlar les electrovàlvules, però això va fallar, perquè consumia massa energia i la bateria s'esgotava ràpidament. Per tant, van decidir implementar drivers de motor amb els solenoides, els quals ens van permetre que la bateria tinguera una autonomia de 13 dies aproximadament, ja que es tractava d'una bateria reciclada de cotxe. Amb una font de 12 volts, aquesta és una altra hipòtesi, seria suficient per activar els solenoides i que el sistema funcionara correctament. Aquesta sí que es va verificar. La metodologia que vam utilitzar va ser com la coneguda prova i error, ja que contínuament ens n'adonaven que sempre hi havia un xicotet detall que ens indicava que el sistema fallava. És a dir, van treballar empíricament i utilitzant tècniques quantitatives. En quant als materials emprats, els més importants que enumeraré ara són l'Arduino Uno, la SIM900, els drivers de motor que activen i desactiven els solenoides, les vàlvules electròniques connectades als solenoides, una antena de tecnologia GSM-GPRS, com he mencionat abans, i una bateria connectada amb un controlador i una cèl·lula fotoelèctrica. El funcionament és senzill. Envies un missatge SMS a la SIM900 de l'Arduino Uno, el qual interpretarà els nombres com a temps de reg de cada sector. Els drivers activaran els solenoides i un d'ells activarà l'abonadora, la qual mitjançant l'efecte Venturi podrà portar l'adob necessari a les tuberies. Finalment, el reg s'apararà i, com a funció opcional, la SIM enviarà de retorn un SMS que diu que el reg està parat. Les conclusions destaquem que el projecte s'ha finalitzat amb èxit, encara que no a la primera, com he explicat abans. En les hipòtesis no s'han confirmat del tot, hi ha hagut vegades que no sabíem on es estava fallant. Per exemple, l'últim problema és que el solenoide no podia activar la vàlvula general per culpa d'una diferència de pressions i vam estar temps intentant averiguar-ho. Concluir que hem après coneixement d'altres assignatures, no únicament de tecnologia, i la més important de totes que hem fet la nostra primera memòria de la nostra vida, cosa que sempre serveix de cara a la universitat. Aspectes de millora. En futures investigacions recomanem utilitzar 2 SIMs en cas de que una no tinga suficient cobertura a l'hort o els vulgui traslladar el projecte, i també implementar altres sensors com d'humitat de pH que ajuden al llaurador a l'hora de decidir quant de temps està regant.